Soc un metge que he fet l'especialitat de traumatologia i cirurgia ortopèdica aquí a Barcelona i que bueno, pues, m'ha apassionat el donar voltes pel món. Sobretot el que més m'ha apassionat és, i m'ha il·lusionat i m'ha deixat més tranquil, és conèixer a grans mestres, grans professors, que de tots he après molt i que encara que jo faci molts anys que doni voltes, crec que encara em queden molts anys, n'he d'anar més, perquè sempre s'aprèn. I he tingut la gran sort de conèixer grans mestres, grans professors que m'han ensenyat moltíssim. Jo diria que ells m'han anat remolejant, ells m'han anat formant i amb ells els hi tinc que donar les gràcies. Jo crec que és una tasca molt bonica, poder anar arreu del món i veure quina forma d'actuació, de tractament, pues té una persona, podríem dir, a Nord-Amèrica, com ho fan a Centroamèrica o a Sud-Amèrica, com se fa per diferents països d'Europa, com se pot fer a Àsia a nivell del Pacífic, com se pot arribar a fer pues, a Austràlia, a Nova Zelanda, i tindre una miqueta pues, controlat, diríem, el món per a on va, crec que això també t'ajuda i a més et dona una gran tranquil·litat, una certesa en que les coses que fas no les fas d'una forma rutinària i que no hi ha una base moltes vegades científica, perquè moltes vegades el que nosaltres fem és anar pel món i veure què fa un, com ho han investigat, com ho han estudiat i si ells ja ho han fet i has vist uns bons resultats, doncs tu poder-ho aplicar i veure que sigui aplicable aquella metodologia, aquell treball que pugui ser aplicable i transferible en els teus pacients, que a vegades pues, dona la causa que no pot ser, però almenys tindre el coneixement que ells ja han treballat, han investigat, i gent que en si, en definitiva, pues, han tingut també inclús més cèntims que tu i que han pogut fer més estudis. Aquí tenim, per exemple, pues, el món japonès, el món nord-americà, el món alemà, que ells pues, han gastat molt més en investigació que no nosaltres, i sempre és bo tindre amics en aquests països en els quals pues, moltes vegades amb un dinar o amb una xerrada sobre taula pues, pots aprendre tant o més que en un congrés. L'aspecte humà jo crec que és el primer. Hi ha un aspecte que el pacient moltes vegades has d'estar enraonant, xerrant amb ell, i deixar de part què li passa o què li fa mal. No, moltes vegades és saludar-lo, hola, què tal, bon dia, com va, d'on ve, qui és, de quina regió et ve, de quin poble. Jo tinc molt costum de fer això, perquè m'agrada molt. I per què? Perquè normalment el pacient quan te ve al metge ve amb molta por. Molta por per què li diràs, què té, això frena molt la persona. I després, si tu visites en una ciutat, crec que és una mica diferent de visitar la ciutat en el poble. Sobretot quan la gent té ve del poble a la ciutat, la gent ve una mica cohibida. I a vegades això li fa que no es pugui expressar bé. D'aquí que quan tu t'obres, li xerres i li dius, escolti, és que jo soc de poble, tant com vostè, llavors el pacient, la persona, ja es llibera, ja el veus que es relaxa, ja se senta més bé, ja s'obre, ja t'explica més per les coses, no se'n queda tantes al tinter, t'ajuda més, col·labora, coopera més. I això crec que aquesta part és molt important i sobretot tu saber-te posar a l'altura del pacient, a l'altura del lesionat, que el lesionat no es tingui que posar a l'altura teva, sinó que tu has d'entendre a la persona que en aquest moment el que està en desavantatge és ell. I tu has de fer-li entendre que estem els dos al mateix nivell. Aquesta faceta crec que és molt interessant. Molt interessant perquè això et facilitarà moltes vegades el diagnòstic. Perquè els diagnòstics moltes vegades se fan parlant. Després vindrà la inspecció, l'exploració, després vindran les proves complementàries, però jo sóc dels que dic que moltes vegades enraonant, preguntant com li ha passat, com s'ha fet mal, a on li fa mal, a quina hora, com està més bé, si ha sentat de peu, moltes vegades podem ja vislumbrar bastant bé cap a on hem d'enfocar
aquest diagnòstic, o almenys tenia una bona impressió diagnòstica. Després ja vindrà, com ja dic, ve la part d'exploració clínica, ja pugui ser, ja hem d'arribar a un diagnòstic i no tindré que arribar a les proves complementàries, perquè moltes vegades que en medicina, doncs, lògicament, es fan necessàries unes proves complementàries per a poder acrisolar més bé el diagnòstic.